No ha estat un espai que el millor que ha tingut és segurament tot el procés, és a dir, que no partíem de zero, el Congrés culminava tot un procés de participació amb dones d'una gran diversitat, un diàleg intergeneracional a tots els barris de Barcelona, on s'havien treballat sobre uns documents de proposta, on es parlava de drets de ciutadania, d'espai públic, i al cap i a la fi de com repartir els treballs, com unes ciutats pensades també per les dones, no? Perquè entenem que fins ara no s'ha fet així i que hi ha moltes coses a fer per avançar en aquest sentit. El que surt a tot arreu en diferents llenguatges, incorporar tota la visió de les dones, no? La quotidianitat. Les dones lluitem des de la quotidianitat, els detalls, les coses més properes per nosaltres són molt importants, no? I això sí que hi ha una demanda de que això sigui important, no? No els grans temes i les grans coses, sinó que donem importància a la quotidianitat, a la cura, a les persones com a centre de tot. Que els polítics s'afanyin a permetre'ns també pujar fins als puestos directius de veritat. Ara el que volem és no hi hagi més dones, totes benvingudes, però dones amb acció real pel país, pel propi país i per la política. Que la tan cacareada paritat sigui una realitat. Treballar per un ús no sexista del llenguatge, hem d'ajudar a transformar els mitjans de comunicació perquè presentin la dona amb tota la seva dignitat, amb tots els seus atributs, sense desigualtats i, sobretot, sense menyspreu. Les condicions socials, les condicions polítiques en què les dones han d'operar fa que, si volen prosperar moltes vegades, si volen exercir com a ciutadanes, com a dones, amb plens drets, resulta que han de fer-ho a costa d'adoptar patrons masculins d'organització del temps, de la feina, de la vida, etc. I, per tant, que els homes passin a gestionar el món privat i les dones passen a gestionar també el món públic i els dos puguin compartir. Les dones demanen liderar la seva ciutat, liderar la seva vida, decidir i fer que tot el que nosaltres som capaces de donar i aportar, no només per nosaltres, sinó per tota la societat i per tota la ciutadania. Més mirada de dona en tots els sectors. Aquesta visió transversal que s'està treballant, que realment cali més, que sigui més profunda. La vostra veu, allò que en dèiem la vostra mirada, és una veu, una mirada i un treball imprescindible per construir una ciutat. De manera que construir una societat, una ciutat, un país on hi hagi més equitat, més igualtat respectant la diferència, on les dones puguin avançar, el que us vull dir és que és construir una ciutat, una societat i un país millor. Uno de los principales retos de las mujeres en el siglo XXI pasa porque participemos de forma efectiva en todos los ámbitos de decisión. La sociedad necesita de las aportaciones de las mujeres en el trazado de las líneas estratégicas de la economía, de la política, del urbanismo y también del movimiento social.